Ripoll comptarà, abans d'acabar l'any, amb un nou vial ciclable pel costat del riu Ter. La idea d'aquesta infraestructura és que els veïns puguin moure's per la zona sud i els afores d'aquella zona de la vila sense la influència de cotxes i la possible inseguretat i pol·lució que comporten. Ara s'està esperant un informe de carreteres, però esperem doncs, que aquest 2022 això estigui 100% acabat i que doncs, ja puguem doncs, obrir aquest nou espai i que els veïns i veïnes doncs, en puguin començar a gaudir. El consistori crearà aquest nou vial sense substituir el que hi ha al costat de la carretera actualment, amb una funcionalitat més pràctica, intentant que el nou sigui d'un ús més lúdic. No s'elimina la zona actual, però sí que es guanya aquesta segona zona on creiem doncs, que la gent ho viurà i ho gaudirà molt més, ja que és un entorn doncs, més relaxat, un entorn fora del costat de vehicles, de pol·lució, de contaminació. La intervenció es fa amb la idea d'obrir l'entorn del riu a Ripoll, oferint la possibilitat de descobrir un nou espai natural que fins ara era poc conegut.